mare de Lluc, i em coneixeu tots, que soc Paqui la de l'Estanc, i resulta que ja ho sabeu tots també que el meu fill té càncer. Primer em costava dir mon fill té càncer, sempre dia mon fill és oncològic, però ara pues, ja ho puc dir, que mon fill té càncer. Llavors Lluc li van diagnosticar quan acabat de fer els 17 anys, tenia molts de dolors de cap, estava molt desmemoriat, però com tenien 17 anys, què penses? Pues, és la pubertat, no li agradava molt estudiar, penses, no sé, ha agafat depressió, no li agrada el col·le, lo vam llevar del col·le, i que va, el que tenia és que, clar, no es podia concentrar en el tumor que tenia. I un dia, quan hi havia demanat hora als doctors i això, un dia dic, bueno, Lluc, s'ha acabat. Dic, abans dic, anem per urgències i sí que acabarem més pront, I quan li van fer el TAC ja li van trobar que tenia el tumor. Us ho van dir en seguida? En seguida se veu, el TAC se veu. Ja com reacciones quan te diuen el diagnòstic? Jo, a veure, se fa de nit. Però voldria que ho expliqués a Lluc també en primera persona. Jo ja t'explico més o menys que el càncer de Lluc és un tumor cerebral, si diu medul·loblastoma de grau 4, és el grau més alt que hi ha, metastàsic. Ara, actualment, el tumor, quan el van operar de la part de atrás del cerebelo, se li va anar quasi tot. Van fer 6 mesos de quimio molt agressiva, després un any més de tractament. Ara, actualment, el tumor fa 4 mil·límetres escassos, està estacionat, la metàstasis ha baixat perquè ell li va normalment rebota al mig del cap. Això ho tens detrás al cerebelo i a vegades rebota el bulto al mig del cap. Lo del mig del cap era metàstasi. Ha baixat la metàstasis, gràcies a Déu, en tota la medicació que hem anat seguint, i ara actualment només fa 4 mil·límetres i ja està estacionat. Ara el que hem de fer és fer totes les coses que li han quedat atrasades, torna a poder ser una persona pues, que pugui valdre's per ell mateix, perquè quan t'operen d'això normalment sempre queda els ulls tocats. Normalment us ho queda estrabisme a tots els xiquets que operen de tumors cerebrals. A ella part li va quedar disfàgia, que són problemes per tragar. Li va quedar també part del cos que no la menjava bé, les cames també, li costa caminar. I llavors després, quan el van acabar d'operar, vam estar 3 mesos a Gumman. Ell va sortir fent passetes allí, però fer la quimio tan agressiva va tornar a perdre-ho tot, perquè ell se passava 2 setmanes, quasi 3, ingressat a Sant Joan de Déu per tractament i després per baixar de defenses, la neutropènia que diuen. Això ha sigut un procés, com diem, que es fa llarg. Això ha sigut 6 mesos. Retrocedim una miqueta al principi, diem que volíem conèixer també a Lluc. Saber què vas pensar quan te van dir que tenies un tumor cerebral? Jo em vaig assustar bastant, però intentava no treure-ho molt. Li vaig preguntar al metge si moriria i em va dir que normalment la gent no es mor així per això. Però dic això m'ho diu perquè no meu fill al cap i estigui tranquil. I a lo llarg, a veure, vaig anar pensant i dir, de llavors el que anava pensant, tia, pues bueno, no m'he de ficar nerviós, tinc un tumor d'estos, m'he de tranquil·litzar, no he de plorar, no m'he de disgustar i he de tirar avant jo. És una manera que trobes tu per a continuar endavant, perquè lo normal és que, bueno, tingues certa temor, no?, quan te diuen que hi ha una malaltia greu, però d'algun puesto traus l'energia i traus la il·lusió per a seguir, no? Sí, ja dic, al principi me va costar i parlava amb amics i això, i ells sí me diuen que si estiguessin en la meva situació estaríem plorant. Jo, pues, bueno, estava una mica disgustat, però dic, no serveix de res caure. Tinc
que ser molt valent i intentar passar-ho com sigui, perquè si no ho faig jo, no ho farà ningú per mi. I té que passar per mi això. Així que vaig decidir-ho fer. I passa per tu, però segurament és important també per a tu la gent que tens al costat. De quina manera t'ajuden? Tons pares, los amics, los altres segurament amics que has fet en estos anys, no?, allí a l'hospital. Molts. I mos ajudem mútuament. Perquè allà a l'hospital coneixes a molta gent en una situació pareguda a la teua. I, per exemple, vaig parlar amb una xiqueta que tenia el tumor cerebral molt paregut al meu i vam estar parlant molt sobre com li anava a ell el tractament i com anava a mi. I mos vam parlar-hi molt bé i mos vam ajudar. I mos va costar menys, sobretot quan diuen tens un càncer i això, t'has de buscar molta gent que avui que ha passat o que ho estigui passant i que et pugui ajudar, perquè tu també es pots ajudar. Què és el més dur de tot? Lo més dur és, sobretot el primer any, que em costava tot més, però que bueno, segueixo sense poder caminar, i espero algun dia poder-ho aconseguir, però bueno, de moment cada dia me vaig trobant millor i això m'ajuda molt. Naturalment. També us ajuda a vosaltres, no, Paqui? Veure que molt poquet a poquet va prosperant i que també és important per a vosaltres de la gent que us envolta. Lluc va lent però va fent, va molt lent però va fent. Pensa que ell també tots els dies fa fisioteràpia, que tots els dies l'oficio, 2 dies a la setmana té logopèdia i 2 dies a la setmana té neuropsicòloga i 3 dies fa boxeo. Déu-n'hi-do, boxa i tot? No m'havies dit això de la boxa, eh? Sí, això ho he fet ara. Els 2 mesos que em trobo millor perquè me noto bé i veig que puc fer sentir als altres aquesta alegria de que em trobo millor. Això és important, no? Poder parlar amb altra gent que està passant per la mateixa experiència com dia ell, compartir el que sentiu, cada un com viu este camí. Los ajudes més. Jo per això no em privo mai de quan me pregunten coses, mai ho he amagat. Sempre he explicat el que ha tingut Lluc. Per què que entraus a amagar-ho? S'ha de respectar tot, que hi ha gent que no volen dir que té càncer, però te cau el cabell, la gent ho veuen i no t'ho pregunten per cap mal. A mi al poble se m'ha portat molt bé, ningú m'ha preguntat més del que tocava. Que la gent no se n'alegra ningú d'aquestes malalties i com més ho expliques i menys tabú, millor que la gent entengui que hi ha molta gent que no entenen les coses. Pensa que quan estan operats de tumor cerebral us ho canvia el caràcter, no són com la persona d'abans. I això pues, costa, el cervell d'ell va més lents. Lluc ha tingut que dependre de vegada, començar a parlar, a fer tot com si fos altra vegada, com si hagués tornat a néixer. Pensa que nosaltres l'any passat vam celebrar que portàvem 2 anys al febrer. En una candeleta ho vam penjar a l'Instagram, perquè és així, tornes a néixer. Tu ho sents així també, Lluc, que has tornat a néixer? Jo sí, jo m'ho prenc com una segona oportunitat
veig que potser la primera vegada que ho vaig intentar no ho vaig fer bé i ara que tinc esta segona oportunitat espero fer-ho millor, que això també és important. I tant. Han parlat també de quina era la part més dura, però et vull preguntar si esta malaltia t'ha ensenyat alguna cosa, si n'has tret alguna de positiu que pugues aplicar. Home, claro. Positiu també és el que abans potser en alguns moments pues no em noto gent que m'estime, que m'apoya, però quan tens una malaltia així te'n dones compte molt més fàcilment de qui te vol ajudar i està i qui no li importes tant. Això dona afecte, no? La importància de donar afecte a un malalt quan a vegades tu potser també et necessites i d'on lo trobes? Jo trobo que el que més valoro jo després de la malaltia és la gent que no coneixes de res i que t'apoyen sense esperar res a canvi. A mi això m'ha donat molta força. La gent que no coneixes de res i t'han vingut a oferir-te diners, a oferir-te la seva feina, a oferir-te ajuda, i gent que potser no coneixes de res. Això a mi me dona molta força cada dia. Vosaltres heu notat la solidaritat que té el poble de la Ràpita, sí, perquè en alguna col·lecta s'hi ha volcat, no? Molt. Jo soc molt contenta. I allà a l'hospital coneixen-se encara de la Ràpita, perquè tots se queden parats de veure, no a tots els pobles se recollir tants de diners. Pensa que l'any passat a la xocolatada vam ser el segon poble que vam recollir més diners, perquè les xocolatades estaven enfocades de cara a escoles. I clar, de cara a escoles no va tanta gent, els xiquets del col·le i els pares no s'arropleguen tants de diners. I aquí ho van fer al mig del poble. I vam ser el segon poble, llevat d'un poble petit que també ho vam fer al mig del poble, vam ser el segon poble que vam recollir més diners a la xocolatada. I allà, doncs clar, com vos estimen la gent? Venem un munt de pulseres. Ara venem els calendaris, que surt Lluc també. Al mes de juliol surt Lluc. També n'estic venent un munt. Pensa que tot això va integrar tot per la investigació. Nosaltres sempre treballem per la part oncològica i tot és per la investigació. Hem donat diners per al Pediatric Cancer Center. Inclús Lluc ha donat diners de la seva butxaca. Però ara més que res nosaltres per la investigació. Perquè la investigació està al futur. Si no poden investigar no es pot fer res. Tu veus així també, Lluc, la importància d'investigar? Sí, jo ara estic en la biòpsia líquida. Sí, biòpsia líquida. Sí, en la investigació està i estic molt content de que m'ho hagin pogut fer a mi i ara en la marató que donarà diners a la investigació, pues me fa molt content que hagi pogut participar en això. Ara ja, quasi per acabar, què li aconsellaries a algun altre adolescent, així com tu, que li diagnostiquen càncer? Pues que tingui molta paciència, dir-li que sempre faci molta força i que hi ha molta gent al costat seu, encara que algunes vegades no ho note, però hi ha sempre molta gent. I al gruix de la gent los animaríem a participar este diumenge a la marató i col·laborar? Pues sí. Jo demanaria per favor i que hi hagi sempre molta gent apoyant això, perquè sense fer coses hi ha hospitals que no es podrien mantenir i si fan això
molts de pobles ajuden molt a la investigació. Per tant, si ho demanes tu, qui millor, no?, que fer-te cas. Gràcies per vindre a la ràdio i estem molt contents de veure que vas prosperant i poquet a poquet tornant a la normalitat dins del camí que poguéssiu fer, no? Sí, gràcies a tots i gràcies sobretot a vosaltres per poder compartir tota la nostra experiència i que la gent ho sàpiga, que tens càncer però que no passa res, que no s'ha tirat mai la tovallola, que tens els teus problemes però que hem de continuar cap avant, sempre cap avant. Cap avant. Paqui i Lluc, moltes gràcies per vindre. Gràcies a tu. A Sant Carles de la Ràpita, el dijous 20